Imatges d'avui aquest vespre, cap a Palma Nova, fixeu-vos ja. Aquestes platges que comencen a rebre gent, un inici de podríem dir, d'estivet, que es notarà, sobretot, entre demà i vista divendres encara, amb temperatures que tenen tendència a pujar més, fins i tot divendres podríem fregar ja els 30 graus cap a l'interior de l'illa de Mallorca. A la resta no s'enfilaran tant, però sí que es notarà aquesta pujada de la temperatura. Bon vespre, com va? Situació de tranquil·litat, d'estabilitat, avui amb termòmetres que s'han enfilat i bastant. Ara després farem un repàs després de veure aquestes fotografies que ens heu enviat, que mostren això, aquesta jornada marcada per aquests núvols prims que eren presents durant tot el dia, estones de sol o de ressol, estones de cel mig tapat, en general també amb un ambient bastant boscós, el que teníem, humitats elevades ara mateix, entre el 70 i 95% d'humitat aquesta pròxima nit en temperatures mínimes que seran realment suaus. Imatge des de Solla, de Solla anant cap en el port de Mahó, fixeu-vos aquesta mateixa casta de cel, aquesta mateixa casta de temps, en aquest cas des de Solla mirant cap en el Penyal del Migdia, aquí amb bastantes ullades de sol, en aquest moment també cap a Pollença, i que vam amb aquesta darrera imatge de les Illes Malgrat, amb aquest vent de llebeig que deixava la mà un poc remoguda cap en aquest indret de Mallorca. A veure quina és la situació. Anem primer de tot cap a punts del sud de les Illes, cap a la Savina, fixeu-vos, 18 graus ara mateix marca el termòmetre, i el que dèiem, aquestes humitats realment elevades en aquest indret superant el 90%. De 9 graus encara cap a ciutat, segurament temperatures mínimes en aquest indret entorn dels 15-16 graus, depenent de la barriada, amb aquest vent que bufa de migjorn. I que vam, el repàs cap a Menorca, amb una situació aquí un poquet més fresca, de 7 graus de totes maneres, també li costarà de davallar la temperatura amb aquest vent de migjorn que bufa de manera feble. Repassant aquestes temperatures màximes, primer de tot veurem aquestes imatges del satèl·lit Meteosat, el que dèiem, aquest pas de núvols, aquesta línia frontal que aquí ha arribat més que desgastada, i així continuaran aquestes pròximes jornades, amb més o manco amb nuvolades, però sempre poqueta cosa. Com dèiem, comprovem aquesta situació pel que fa als termòmetres, valors màxims que s'han enfilat, com és habitual amb aquest vent de llebeig, cap en el nord, nord-est de Mallorca, però també avui a Eivissa. Fixeu-vos, a Pollença aquests 28, 27 a Salbufera, Muro, Maria, moltes poblacions d'aquest indret, també en el cas d'Artà, nord-est de Mallorca. I, com comentàvem, també punts d'Eivissa, nord-est d'Eivissa, aquests 27 graus, Sant Antoni també, 27 graus de temperatura màxima, i més fresques, aquí on aquest vent era més marítim, màxima de 23 a Sant Francesc, Ciutadella, o en el cas de Mahó, aquest un dels valors més baixos. Comprovem quina ha de ser l'evolució de la temperatura, com dèiem aquesta pròxima nit, xerrarem de temperatures mínimes realment suaus, fixeu-vos amb aquests valors de 14, 15, 16 graus a punts del litoral de Mallorca, Eivissa, Formentera, i també punts del sud-oest de Menorca. Per demà, migdia, tornarem a xerrar de valors bastant semblants als d'avui, excepte que per al nord i nord-est de Mallorca demà quedaran un poquet més frenades per mort de l'entrada de vent de nord. I sí que esperem que aquesta pròxima nit sigui més calorosa, això sí, en vista la matinada de dimarts, l'ambient serà més fresquet. Veiem la previsió, com dèiem, marcada per aquest anticicló, situació anticiclònica demà migdia, aquesta línia frontal que continuarà passant, però com dèiem, deixarà més núvols que res, perquè de precipitacions, de moment, no n'esperem. Veiem la previsió, per tant, per demà, marcada per aquest ambient molt semblant al d'avui, de pinzellades de núvols mitjans, núvols alts, vent de ponent, que bufarà moderat, i a la mà esperant maror, temperatures que no canvien per demà. A Mallorca, aquesta mateixa situació, el que dèiem, aquestes temperatures mínimes, fixeu-vos, elevades, 14, 15, 16 graus, i durant el dia demà més frenades cap en el nord, en canvi sense canvis cap a punts del sud, també del ponent de Mallorca, vents que aquí bufaran febles i a la mà tindrem maror. I anem cap a Menorca, sense canvis també, un dia pràcticament pastat el d'avui, temperatures que no canvien i aquest vent sí que gira a Graial, de totes maneres bufarà feble, per tant, poqueta cosa més a comentar, la mà xerrarem de maror amb onades que no passaran del metre d'altura. Per divendres, destacant sobretot aquestes temperatures, com dèiem abans, tenen tendència a pujar, fins i tot podrien fregar els 30 graus cap a l'interior de Mallorca i a la resta
es mourien entre els 23 i 26, 27 graus, sempre més fresquetes arran de mà, encara aquesta temperatura de l'aigua de la mà és fresqueta, per tant, això manté aquest termòmetre més frenat, però amb aquestes ennigulades primes, bastant de sol, vent que tornarà a bufar de llebeig, això sí, ho farà de manera feble. A demà, per demà, esperant, com dèiem, aquesta situació de tranquil·litat, qualque cop de força 4, sobretot entre les illes i la península, però la resta, en general, bufaria de manera bastant feble i a demà xerraríem de maror amb onades que difícilment passaríem del metre d'altura. I veiem ja l'abans de previsió, per dissabte, dia de sol, pot haver qualque nigulat, sobretot cap al nord, i a partir de l'hora baixa vespre ja començaria a entrar aquest vent de greial, principalment a Menorca, la resta no ens entamarem, i si que diumenge bufaran cot fort, sobretot cap al nord de l'arxipèlag, aquest vent de tramuntana, un vent de nigul, sobretot a punts de Mallorca, amb estones de cel mig tapat, no esperen precipitacions, però sí que esperen que la temperatura davalli 2, 3, fins i tot 4 graus cap al nord de l'arxipèlag, un descens que continuaria de manera lleugera amb vista dilluns, continuaríem parlant d'aquest vent, però en general de bastant de sol. Per tant, aquesta tranquil·litat, aquestes temperatures que seran bastant suaus, bastant elevades, i sí que a partir de diumenge el termòmetre té tendència a davallar. Si voleu més informació, ja ho sabeu, a la nostra pàgina. Que vagi bé.